Hola. Estem dilluns, dia 27 de maig del 2024, i avui tenim un conferenciant especial que ens farà una exposició oficial, que de fet li acabo de preguntar a Ignadit, que és la primera vegada que farà una explicació tant de conjunt com la d'avui, no l'havia fet mai abans, i per tant és un honor tenir el privilegi de fer aquesta estrena mundial. Es diu Pere Coll, la seva professió no té res a veure amb la investigació que ha fet i per tant ni la mencionaré, però Pere Coll ha anat fent una investigació que s'ha anat traduint. El primer llibre que va publicar és aquest, que seria, hauria de ser el debat que hi hagués a tota Catalunya, no dic a fora, però sí a tota Catalunya, sobre qui era el verdader Cervantes, un cop aclarit que no podia ser castellà. Doncs el debat de fons hauria de ser si era de família Cervent valenciana o de família Cervera catalana. Després ja va treure aquest llibre sobre Calderón de la Barca, que resulta ser que era Felip Ramon Calders i que es va posar al servei del rei de la monarquia hispànica quan el 1640 van invadir, van haver de marxar, quan es van haver de retirar les tropes castellanes i va castellanitzar el seu nom, i Calders va passar a ser Calderón, i de la Barca segurament és la manera de reivindicar les seves arrels barcelonines, Barquinona, Barca. Després hi va entrar amb el que és conegut com el rector de Vallfogona, en què resulta que l'obra de Francesc Vicenç García doncs, ha estat divulgada sota diferents noms. Després hi va aquest quart llibre sobre el cicle de Medics de Gaula descodificat. I, com ho posa, 10 compendi dels llibres de cavalleria, que tot el tema voltant dels llibres de cavalleria, quin era realment l'autoria i el significat que tenia. I finalment, avui, és el que concentrarà fonamentalment l'explicació, és aquest llibre, que resulta que per primera vegada allò de en un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, doncs es pot localitzar molt concretament en el Pla de la Mancha a les Garrigues. Doncs aquest tema espectacular, importantíssim, és el que avui en Pere Coll desenvoluparà aquí. Per tots els que esteu presents, benvinguts, i per tots els que ho puguin veure ara o en el futur, ja que estarà a YouTube aquesta gravació, aquesta conferència. Doncs Pere, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres i m'assec superinteressat en el que es pugui explicar. Molt bé, moltes gràcies a Lluís i a Plural aquí per convidar-me i començarem. Veieu aquí, no ho veieu? Tenim problemes tècnics i no ho veiem encara. Vale. Veieu aquí Rafael Cervera Graell i dieu què és aquest senyor. I veieu dos llibres. El primer i l'últim que he fet, el primer, les identitats catalanes de Cervantes, Cervera o Cervent. Quan en Jordi Bilbeny va dir que en Cervantes era català perquè hi havia catalanades i no va transcendir, com totes les coses que passen en aquest país, jo vaig decidir, ja amb els estudis que portava, escriure un llibre reforçant la idea d'ell, fent servir altres tipus d'arguments, polítics, religiosos, botànics. El problema és que l'autor vol fer una cosa i l'obra surt d'una altra manera. Això que s'ha dit, ho heu sentit moltes vegades, o jo volia escriure una cosa i m'ha sortit, doncs passa. O ho escriu un altre mentre tu dorms, o passa. Llavors em va sortir que no podia ser en Cervent, tenia que ser un altre personatge, en Cervent. Això ha creat molta controvèrsia i bueno, un cert distanciament, però és el que hi ha. I l'altre, en Quixot de les Garrigues, és la, diguéssim, com l'explicació d'això. És a dir, primer vaig estudiar l'obra totalment per descobrir qui era l'autor, fer un perfil psicològic, el marc mental de l'autor, i vaig descobrir que era en Rafael Cervera Graell. Llavors això em va permetre, coneguent el personatge, fer una segona relectura de l'obra, molt més ampli, molt més completa, i descobrir moltes coses que si no, no sabies. Perquè clar, és molt diferent saber si l'autor és castellà, és valencià, és militar,
o és protestant a no saber res. Llavors, avui intentaré fer un compendi d'aquestes dues coses. Comencem ja per d'això. He dividit en 6 ítems. Un seria l'autoria, el segon seria Cervera, ja un cop reconegut que és. Tercer, explicaria una mica el llinatge Cervera, que no és que tinguin que ser el llinatge d'ell, però ell agafa el seu nom per reivindicar i donar pistes sobre la realitat del país. Quart, explicaria una mica el llibre, en Quixot, centrant-me en el protestantisme, en l'anàlisi religió del Quixot. Cinquè, faria un petit repàs de l'enigmàstica. Què és l'enigmàstica? Doncs, bueno, si no pots dir les coses clarament, les has de disfressar, perquè avui en dia jo sí que puc escriure el que vulgui. De moment no ha passat res. Vull dir, si guanya Vox un dia d'aquests, potser sí, però de moment ningú m'ha dit res. Però, esclar, quan en Cervera escrivia això, podia anar a la Foguera tranquil·lament. Vull dir que... Llavors, enigmàticament, doncs, amb la botànica, les monedes, la lingüística... I llavors l'últim apartat seria l'itinerari del Quixot, tal com jo el veig, tal com jo l'explicaria, tal com era el marc mental d'ell. És a dir, en Rafael Cervera tenia el marc mental de les muntanyes de Prades, i per això quan va passar-ho a la Manxa no quadren les coses. És a dir, cap investigador espanyol, si algú us ho vol mirar, sabrà explicar quin és l'itinerari del Quixot a la Manxa. Uns diuen que passa per aquí, l'altre... Per què? Perquè si agafeu les muntanyes de Prades, són 200 quilòmetres quadrats, i si ho poseu a la Manxa, són 20.000 quilòmetres quadrats. Ell té una imatge d'una cosa petita, per això no posa tampoc a la Manxa gaires detalls. El Toboso per aquí, una coseta per allà... Bé, anem a veure si la meva hipòtesi s'aguanta i és creïble o no. Això... Problems. Hauria de funcionar. Ah, vale. Molt bé. Anem pel punt 1, que hem dit això de les autories. Bueno, veiem l'autoria del Quixot. Estat de la qüestió, com està avui en dia? Hi ha la teoria oficial, l'alternativa, que jo li dic A1, l'alternativa A2 i l'alternativa B, que és la meva. Hi hauria altres alternatives, que serien alternatives, però d'altres escriptors castellans, no m'interessa. Vull dir, agafem... Bueno, l'oficial és de l'Acadèmia, l'alternativa 1 d'en Jordi Bilbeny, l'alternativa 2 de l'Izquierda, la B i la meva. Oficialment, Cervantes és l'autor del Quixot i s'ha acabat la història. Per en Jordi Bilbeny, Cervantes és un pseudònim. Vale? Però el problema del pseudònim és que si tu tens un pseudònim, la vida del pseudònim i de la persona real han de coincidir. I tenim que no és aquest el cas. L'alternativa 2 encara és més complicada. Cervantes és un testaferro, ja explicarem una mica més. I l'alternativa que jo proposo és Cervantes és un heterònim. Direu, què és un heterònim? Vale. Un heterònim és un autor, s'inventa un personatge, però li crea vida pròpia, s'inventa una biografia, i quan escriu, amb aquest d'això, escriu diferent de que quan escriu amb un altre heterònim. El cas poder més conegut és en Pessoa, un portuguès, que si algú el coneix, doncs... Què es tracta? De que tu ets un autor, però que no ets tu amb cada obra, sinó que depèn de l'heterònim, ets diferent. Escrius diferent, tens un estil diferent, t'inventes una biografia diferent, és a dir, un tema molt, molt complex i a vegades molt difícil de percebre o de fins i tot arribar a entendre, però és que veureu que és l'única alternativa possible. Per tant, per la història oficial, Cervantes existeix. Per l'alternativa d'en Jordi Bilbeny, en Cervantes no existeix, perquè és un pseudònim. Per l'alternativa d'Izquierdo, Cervantes existeix. És un testaferro, és un home de palla. Però, esclar, tu tens un home de palla que no ha escrit res, tu dius que ell ho ha escrit, però, esclar, si l'Inquisició va buscar l'home de palla, li farà dir de seguida, tu ets l'home de palla d'aquí. Per tant, això del testaferro... A més, amb l'agravant que el senyor Izquierdo proposa que en Sirvent, l'escriptor, no té un testaferro, en té dos. Un seria en Cervantes, l'altre és en Shakespeare. Vull dir que ja, això ja sobredimensiona, fins i tot la gent més conspiranoica ja aquí... En fi, jo, per mi, evidentment, Cervantes no existeix. És un invent genial, genial, d'en Cervera, perquè ens enganya amb els pròlegs. Ell diu al pròleg, bueno, jo vaig quedar manco en un altre lloc, bueno, jo no sé què. I clar, vesteix, és a dir, no vesteix tan sols la novel·la, vesteix un personatge.
Qui són els escriptors reals? Oficialment és en Cervantes, per en Bilbeny a l'esquerda és en Joan Miquel Sirvent, per mi és en Rafael Cervera. En fi, de l'únic que sabem tot és d'en Rafael Cervera. Cervera ho sabem tot. Quan va néixer, quants fills va tenir, si era ric, si era pobre, què pensava, què no pensava, que no... és un personatge real. En Cervantes, no, perquè ja veureu a les tesis oficials que si va néixer aquí, que si va néixer allà, que si va estar captiu però no quadren els anys. La seva mare es deia Leonor Cortina, ah no, es deia Saavedra, ah no sabem com es deia, bueno, és igual. I la capacitat d'escriure les obres. L'únic que és capaç d'escriure aquestes obres és en Rafael Cervera. Perquè en Cervantes i en Sirvent són uns pobres desgraciats, són soldats rasos, que amb prou feina saben llegir i escriure. Com poden escriure el Quixot? Bé, per explicar-vos això de la història oficial, aquest mes de maig ha sortit en Contreras, que diu, tu, jo he trobat un altre Miguel de Cervantes, perquè ha trobat uns papers a Còrdoba. Per tant, tenim ara tres Miguel de Cervantes. En Miguel de Cervantes Cortina, que ha nascut a Alcalà, que és cosí de l'altre Miguel de Cervantes, que ha nascut a Còrdoba. El Miguel de Cervantes Cortina seria el Miguel de Cervantes Saavedra, perquè la seva mare es diu Cortina. Però diu, no, és que quan el van fer presoner es va canviar el nom per Saavedra. Però llavors tenim un altre Miguel de Cervantes Saavedra que ha nascut també al Alcázar de San Juan, que és nebot de l'altre. El Miguel de Cervantes Saavedra d'en Contreras és un any més gran que l'altre. Que això també surt sempre el captiu. Quant temps va estar captiu? Uns diuen que 5, l'altre 5 i mig. Es barallen entre ells ara, que si és... Ha nascut el 49 o ha nascut el 47? A mi m'és igual. La mare de l'oficial és la Leonor Cortines, la mare del que proposa en Contreras és la Juana de Saavedra, tots dos són soldats, tots dos van a la pan i tots dos són fets captius. Mira que bé, veus? Un és captiu durant 4 anys i 3 mesos, l'altre durant 5 anys i 3 mesos. Bueno, en fi, us ho voleu creure? Bé, doncs creieu-vos-ho. Mireu si és fàcil crear una biografia nova aquest mes de maig. Però, ep, però en Fernández encara diu una altra cosa. Ep, en Cervantes és gallego. Escolta, diu, bueno, diu, en fi, perquè Saavedra és el nom d'allà, hi ha un nom de Cervantes a Lugo, etc, etc, etc. I en César Barandiz, que és un... diu que era nascut a Sanàbria, el 50, el 40... Bueno, això ja veieu que la història oficial tampoc ho té. Anem a veure Cervantes i Sirvent. Com s'ha vestit la idea de que en Sirvent és en Cervantes? Bueno, diuen que en Cervantes, el seu home passat treballen a les Corts. Aquest és el programari que defensa l'Institut Nova Història de per què en Cervantes és en Sirvent. Bueno, els Sirvent eren avantpassats de la Cancelleria, no sé on diu Cervantes això. En Cervantes diu que és el Cigne del Túria. Bueno, això es tracta d'un poema que en Cervantes escriu lloant les obres, Los Amantes de Teruel. Es diu, no, és que el Túria és el riu de València, bueno, però el Túria és el riu de Teruel i està alabant en Iago Salas, que és el senyor que ha escrit Los Amantes de Teruel. Diu que el Cervantes són de nissaga d'escriptors, bueno, i el Sirvent de nissaga de notaris, però bueno, això... Diu que demana un càrrec de tresorer. Bueno, els Sirvents són tresorers, diuen. Bueno, en fi, molt bé. Torna a la pàtria de València i diu que València és la meva pàtria. Bueno, això ho diu un conte. Ah, la imaginació, vull dir, és que no... Ni... Bueno. Són originaris de les muntanyes. Diu que els Sirvents són de Puigcerdà. Bueno, en fi. El captiu, que és una història dintre del Cervantes, diu que són de León. Bueno, sí, home. Sí, això sí, les armes, això coincideix, les armes dels Cervantes, del Sirvent i del Cervera són uns cèrvols. Tots dos van estar a Flandes, un va estar esgarrat a Lepant i l'altre a Holanda, servien els reis, van estar a Nàpols. Bueno, en Riquet diu que té ar... Bueno, però tot això són... diu que va revolucionar la prosa, els Sirvents, el temps d'Alfons el Savi. Posa-ho Alfons el Savi, perquè ja m'anem emprenyat que tinguem que dir Alfons el Magnànim, quan el nostre Alfons es deia Alfons el Savi. El que passa és que com que els castellans s'han inventat un Alfons el Savi, ara l'Alfons el Savi ha de ser l'Alfons castellà. No, l'Alfons el Savi o Alfons el Magnànim.
Diu que tenen tres germans, tots dos, bueno, però esclar, com que ja hem vist que això dels germans apareixen, desapareixen, vull dir, bueno, en fi. Anem a veure, tornem al quid de la qüestió de les alternatives, no? Bueno, l'autor és un pseudònim, un testaferro, un heterònim, no? Soldat ignorant, intel·lectual, Llavors, el pseudònim, mateixa vida, amb diferent nom, però les vides són semblants, però no són iguals. Això em sembla que ja m'he repetit, Personatges diferents, però testaferro. Això dels testaferro, és a dir, necessites un personatge que l'has d'anar controlant tota la vida. I si és un soldat alcohòlic, jo sé, és que és una cosa... La història oficial està en Alepant, captiu Argel, Castella... En Sirvent no va a Alepant, no està captiu. I el Sirvent de Testaferro tampoc. En què s'ha basat l'alternativa del Sirvent? En Jordi Bilbeny, que dona molta importància a la família Sirvent, però no concreta qui ha escrit el llibre. Diu, el Sirvent ha fet això, el Sirvent ha fet allò. Quin Sirvent? Com es diu? On va néixer? L'Izquierdo dona molta importància a la captivitat, però si precisament el Sirvent no ha estat captiu. Diu, és que és molt important la captivitat, perquè la captivitat ho explica tot. Importància de la captivitat, vaig jo aquí. Tothom accepta que la història intercalada del captiu al Quixot és autobiogràfica. Jo no l'accepto. Per tant, ja tenim aquí una discussió. Perquè veiem que hi ha altres autors que toquen el mateix tema. En Juan de la Cueva, l'Herrera, en Céspedes, en López de Vega, mireu si ha escrit coses en López de Vega de la captivitat, Los cautivos de Argel, no sé què, i en Miguel de Cervantes també, clar, això en teatre. En narrativa, en Contreras, que va ser el que va iniciar el tema aquest, en López de Vega, Miguel de Cervantes, en Céspedes, en Vicente Espinel. Vicente Espinel va escriure Marcos d'Obregón i fins ara també deien... que va estar a Argel 5 anys, perquè la història en Marcos d'Obregón, el personatge, està 5 anys. Ara ja diuen que no, perquè clar, ja la cosa... se'ls ha vist que hi ha masses captius per aquí. Jo puc escriure un llibre de captius sense estar captius. Pobre Stephen King, si ha de passar totes les peripècies del terror. Ja veieu, pilot de captivitats. Autobiogràfics també n'hi ha, el viatge a Turquia, els diàlogos d'Argel, anys de captivitat, alguns exemples. La Selva d'Aventures, el narrador en Contreras diu que està 6 anys, la història d'en Cervantes, 5 anys, en Marcos, 5 i mig. Li donem importància al tema del captiu. El captiu és una història intercalada al Quixot, que el segon Quixot no va posar cap història intercalada perquè li van dir que això de les històries intercalades era un conyasso. I ara la crítica oficial agafa aquesta història intercalada com si fos la vida d'en Cervantes. Si ho podem creure o no. Anem a un tema que és molt interessant. Coneixements d'en Cervantes. En Daniel Heisenberg, per dir un altre, diu que tothom ha escrit sobre ell. Estudia els coneixements musicals de Cervantes, geogràfics, que era jurista, les matemàtiques, la psicologia... Diu, no existe ningún autor en ningún país, ni Shakespeare ni Dante, cuyas obras han dado material para elucidación de eruditos tan diversos. Cotarello diu que deu haver llegit i tenia a la seva biblioteca més de 350 llibres per escriure només el Quixot. Jo crec que era una persona molt intel·lectual. Sabia de música, sabia de jurista, podia ser un soldat que guanyava mig ral al dia, sí, de veritat. Anem-los a comparar. Cervantes, Sirvent, Cervera. Cervantes, soldat, Sirvent, soldat. Cervera, intel·lectual de primer nivell. Cervantes està a Flandes, Flandes en Cervera, evidentment, està a Flandes i tot arreu. Cervantes, Itàlia, Itàlia, tot Itàlia. Lepant. Cap dels dos catalans no estan a Lepant, captius els dos catalans no estan esgarrats. En Sirvent no ho sé perquè no sabem res d'en Sirvent, en Cervera no era esgarrat. Tenia coneixements musicals, educat a la cort dels Cardona, coneixents mèdics, va estudiar medicina, va ser batxiller en medicina de més gran, perquè de jove no va anar a la universitat. Per què? Perquè es va formar amb els Cardona. Els Cardona eren, deien, els personatges més importants d'Espanya. Va anar amb els Cardona a Castella, a Itàlia, va fer d'ambaixador, es va formar amb els Cardona, ja ho veureu, tenia coneixements geogràfics, evidentment,
va ser dirigent de la ciutat-estat de Barcelona. Va ser ambaixador. Coneixements mercantils, la seva família eren mercantils de teles. Hi ha una sèrie d'això, com podia saber tantes coses de teles? Bueno, era capaç d'escriure una obra així? Evidentment que sí. Tenia una biblioteca, era riquíssim. Tenim la seva biografia. Coneix Catalunya i València, els altres, en Cervantes, no, surt de València perquè surt molts cops. Bueno, de moment tot just hem fet l'apartat 1, eh? Anem per l'apartat 2. Bueno, sumari d'en Cervera. Bueno, això ho he explicat, però bueno, l'heterònim, perquè aquest concepte el torno a repetir, perquè potser alguns no l'heu sentit mai, és un tema bueno, bastant difícil d'entendre. És una identitat literària fictícia, amb biografia, estil i altres elements i característiques inventades, creades per un autor que li atribueix una vida i uns trets particulars. L'escriptor portuguès Pessoa explica que els seus heterònims són desdoblaments de la seva personalitat. Aquests heterònims existeixen de forma totalment independent respecte al seu creador, que vol amagar la seva identitat. En canvi, un pseudònim és només un nom artístic, és un nom fals, utilitzat per un artista per signar les seves obres, per no ser reconegut. Però són reconeguts, perquè tu reconeixes l'estil d'aquell escriptor, per molt que es canvi de pseudònim. Un heterònim no és un pseudònim. El pseudònim només és un nom fals. Per exemple, el rector de Vallfogona és el pseudònim de Francesc Vicenç García. Bueno, però ja està. Heterònim, tornem-hi, una identitat literària fictícia. Anem a veure, aquí era en Rafael Cervera Grell. Neix a Barcelona d'una família de marcadors, formació amb els Cardona a Castella, a Nàpols i a Roma, amb casa al Born. Mustafà de Barcelona era el que controlava els pesos, el funcionari, màxim funcionari. Insaculat Bosa de les Batllies, el 54, matriculat Ciutat Honrat, diplomàtic, cobrava una renda del rei per la bona gestió diplomàtica, ja des de molt jove era... Jurat del Consell de Cent, mestre racional, conseller tercer, i va arribar a conseller segon. Aquí poso la Generalitat, m'he equivocat, perquè conseller tercer de Consell de Cent. Hem d'entendre, primer, molta gent no sap com era Catalunya aquella època. Catalunya estava formada per ciutats-estat. La ciutat-estat més important era Barcelona. I l'òrgan de govern era el Consell de Cent. El Consell de Cent no era l'Ajuntament de Barcelona. Ja hi havia un Ajuntament de Barcelona. El Consell de Cent tenia un arsenal amb 25.000 per armar un exèrcit de 25.000 homes, tenia flota, tenia consolats, els consolats del mar, els 300 consolats del mar no eren de Catalunya, eren de Barcelona. Va ser el membre més destacat del grup de Barcelona, oposat a la manipulació de la història que es promovia des de Madrid. Va ser batxiller en Medicina i va escriure Història de Catalunya i els diàlogos sobre Barcelona, que mai s'ha publicat. Aquí, els escuts, abans de trobar qui era aquest, vaig tenir que buscar amb els escuts d'armes, gent que fos historiador, que tingués d'això. Amiga de Cervantes, mor als 69 anys, el nostre Rafael Cervera, també. És a dir, com que ell s'inventa el personatge, el fa morir quan li dona la gana i coincideix, no? Es va casar el 1593 amb Gracia Rubinona, filla d'un mercader molt ric, amb negocis a Barcelona i València. Va quedar sense fills, es va tornar a casar amb una encara més rica, i el seu oncle Joan li va deixar una herència descomunal. Va tenir tres fills, en Rafael Cervera, l'Amència i en Miquel Cervera, poeta com ell. El Cercle de Barcelona. Eren humanistes que reivindicaven la historiografia catalana. Hi havia en Francesc de Montcada, en Joan Ramon Vila, en Jeroni Pujades, en Didac, tots aquests. I què diuen d'en Cervera? L'Esteve de Corbera diu, Cervera sirve de entretenimiento y admiración a los hombres eruditos y curiosos. L'Andreu Bosch diu d'ell, Cervera, delicada e ingeniosa pluma. En Jeroni Pujada diu de Cervera, agudo ingenio. Bueno, anem a fer la recepció del Quixot. És a dir, quan tu publiques un llibre, la recepció, encara que ens sembli que sempre és la mateixa, no és la mateixa. Va canviant amb els anys. El segle XVII, quan apareix, és una obra de gran èxit a Lisboa, València, Barcelona i Anvers, sense cap repercussió a Castella. De fet, les edicions són de Lisboa, València, Barcelona i Anvers. La de Madrid és fictícia. És un llibre satíric i de burla a l'estament nobiliari i religiós, molt crític amb el catolicisme. Això no és que ho digui jo,
Això és el que es diu aquella època. I això és el que dic jo ara també. Serà el cercle. Llibre que entusiasmà la burgesia independentista de Catalunya, València, Portugal i Països Baixos. Comprès per tots els elements socials de l'època i que provocà una resposta dels reaccionaris amb el Quixot d'Avellaneda. Per intentar desarticular aquest Quixot, el rector Vallfogona va escriure un altre Quixot. El rector era del cantó dels nobles. Apa! S'ha quedat en blanc. Bueno, aquí tenia que sortir un llibre, però és igual, si no... S'ha esborrat? Està aquí. A veure. Bueno, és igual, no passa per res. És... Tira cap enrere, ara. Cap enrere? No, doncs no surt. Falta la imatge. Bueno, falta la imatge. Aquí hi havia una imatge d'un llibre. Anem al segle XVIII. Bueno, al segle XVIII aquest llibre és oblidat a Espanya, evidentment. On t'hem dit que era popular? A Portugal i a Països Baixos. Els portuguesos i els Països Baixos es fan independents. I què passa? Catalunya i València són totalment arruïnats. No queda cap intel·lectual, aquí només queden quatre pagesos. Però té èxit els països protestants. Ah, curiós, i per què els països protestants? Anglaterra, França, Alemanya. Recordeu que França, aquella època, tot el que és Occitània i tota la costa de l'Atlàntic eren hugonotes. Mayans va escriure la primera biografia de Cervantes a petició de l'ambaixador anglès, perquè aquí a Espanya no despertava cap interès. I la RAE va editar a contracot el llibre, amb l'únic argument, diu, és que és un llibre molt provat pels estrangers, l'haurem d'editar. Aquí l'altra imatge, que també s'ha esborrat. Què ha passat amb les imatges? No, però aquí surt la imatge, espera. No? Bueno, però no perdem el temps, és igual, no perdem el temps. Però què passa al segle XIX? En Clementine l'edita, és el primer que l'edita una mica amb seriós, i diu, coi, aquest llibre està ple d'errors gramaticals i estilístics, és una merda. Els romanticistes alemanys el valoren com a lectura simbòlica, d'un heroi amb valor seriós, ja veieu que ja va canviant la ideologia, no? Els liberals espanyols el valoren com un enemic de l'antic règim, aquests encara hi toquen una mica, però a finals del segle, Menéndez Pelayo i Menéndez Pidal, els Menéndez, converteixen en el Quixot precisament en el paladí prototip del tradicionalisme de la cultura castellana. En Quixot com a encarnació de l'esperit nacional més ranci, pobre. Ah, mira, aquí sí que... Això és en Clementine, aquest surt la imatge. Què va passar al segle XX? Bueno, un home no encara la farà més grossa. Diu, no importa el que volgués dir Cervantes, el que importa és el que interpretem nosaltres, els castellans. Per aquest motiu menysprea l'autor i eleva el Quixot per sobre de Cervantes. Américo Castro, per contra, interpreta més correctament l'obra i la considera com una manifestació del sistema dels valors dels jueus. Ja veurem per què es relaciona amb els jueus. Té molt de sentit. No és jueu, Però amb les dictadures de Primo de Rivera i de Franco s'oficialitza la tesi de Menéndez i d'Unamuno i així el Quixot passa a ser el prototipus d'heroi castellà que defensa uns valors totalment contraris als de l'obra original. Miguel d'Unamuno és aquest que diu que inventen ellos. Clar, jo ja... Jo que em copiar... Què passa? En Jordi Bilbeny investiga els errors declarats per Clementine i diu, coi, això són catalanades... I diu, Cervantes és un escriptor català. Al mateix temps, planteja el raonament de la presència de la Inquisició i la censura d'Estat com a element determinant en l'edició de llibres. Pere Coll, que sóc jo, identifico l'autor real de nom Rafael Cervera, ciutadà honrat de Barcelona, polític català, historiador, oposat a les noves tesis històriques castellanistes, burgès, protestant, de la branca unitària, recupero l'esperit original de l'obra com a sàtira molt sagnant contra el catolicisme imperant. Hem dit que es diu Rafael Cervera, fem una d'això, a la casa del Cervera s'inicia Castellfollit del Riubrojós, Luc de Cervera, que agafa el nom de Cervera, mor el 1095, precisament perquè és castlà. Castlà és el que controla la ciutat, no? De Cervera, i agafen el nom de Cervera. I llavors, en Pons Cervera, Vescomte de Bas, perd Castellfollit i Cervera pel rapte de Modís, és a dir, no se li acudeix res més que segrestar la germana del rei de Catalunya, i clar, el rei diu, bueno, no et mato, però et prenc Cervera. Aquest Pons, per això, és el conquistador de la part nord de les muntanyes de Prada, és molt interessant perquè és el lloc de localització dels itineraris del Quixot. El Cervera i la conquesta de les muntanyes de Prada. Un cop s'ha rendit Tortosa i Lleida, les muntanyes de Prada es queden aïllades de la resta del territori de l'Andalús. La conquista definitiva es va fer amb quatre exèrcits. Però el 2, 3 i 4 no ens interessa. El que ens interessa és l'exèrcit dels que es Cervera.
El Cervera van ocupar Prades, Rojals, Farena, Capafonts, que són els llocs on passa l'acció. És a dir, no el resto de la d'això, que no passa. Passa amb aquest, és a dir, passa les muntanyes de Prada, però la part nord de la muntanya de Prada, curiosament, les parts que eren del Cervera. Suposo que vol fer un homenatge al Cervera, o potser no vol quedar tan en anonimat. Diu, escolta, a veure qui un de més viu, a veure si sap que jo, Cervera, sóc l'escriptor. Això és el que dic, eh? Bé, aquí la conquesta no es veu gaire bé, però bueno, aquest d'això blau, són els territoris que conquisten els Cervera. Ah, perdó, sí. Sí, bé, sí, bé, no, sí, exacte, veus, des d'aquí, cap aquí, això, el barc aquí i aquí, aquests pobles, que és on passarà l'acció. Bueno, ara el llibre, bueno, ara anem més ja centrant-nos en aquest. El protestantisme, que és molt important. Pensem que en aquella època, l'Alemanya, que tots hem vist la Segona Guerra Mundial, la Primera Guerra Mundial, sabeu quan ha perdut més població? Amb la guerra dels protestants i els catòlics. El 50% de la població d'Alemanya. La Segona Guerra Mundial, evidentment, no va ser aquest horror. És a dir, la guerra de religions va ser superimportant. I en Cervantes, Cervera, estava al mig d'això. És a dir, no podem treure de context l'obra. Vale, protestants. Bueno, tots hem sentit a parlar dels anglicans, els luterals, els calvinistes, però hi ha una branca, que és l'unitarisme, que és l'arrianisme. Els arrians eren majoritaris, els cristians majoritaris, els tres primers segles. En Miquel Servet, aquest de sí que podeu sentir parlar, perquè va morir cremat a la foguera, era unitari, els germans polonesos. Fernec Davis, que és el que va fer el primer dicte de tolerància a Transilvània. A Holanda, era molt important aquesta religió, i era on els catalans, el 1600, miraven. Els catalans miraven Holanda. Holanda actualment és calvinista, però en aquella època el que és Holanda era unitària, que unitària no vol dir res més que un únic Déu, no la Santíssima Trinitat, no aquest res. A Miquel Servet va ser cremat i Fernec Davis va ser condemnat a cadena perpètua. Personatges unitaris, Isaac Newton, John Adams, Thomas Jefferson, Joseph Priestley, Miquel Servet, Rafael Cervera, Joan Seguimon Zapoloya, príncep de Transilvània. Bueno, aquest és el Lutero, aquest és el nostre Miquel Servet, cremat al foc. Vale, característiques, catòlics, anglicans, luterals, calvinistes, jueus. Com veieu, els unitaris estan junt amb els musulmans i els jueus, més que amb els altres. Què passa als catòlics? Tenen inquisició, persegueixen i creuen en la Santíssima Trinitat. Els anglicans no tenen inquisició, també persegueixen i creuen en la Trinitat. Els luterans no tenen inquisició, però fan persecució i creuen en la Trinitat. I els calvinistes a sobre també tenen inquisició. Però els jueus tenen aquella època, no estem parlant avui en dia. Els jueus són tolerància i monoteisme, perquè tots aquests altres amb la Trinitat, el fet que hi hagin tres déus vol dir que això de monoteistes no. Els jueus i els musulmans tenen una certa tolerància, però els unitaris hi afegeixen la llibertat religiosa, la llibertat personal, és a dir, són uns avançats al seu temps, com en Cervera, que la seva obra és un cant a la llibertat. Bé, en Cervera, protestant unitarista. En Cervantes, el Cervera, té un sentit ètic, cristià i de llibertat. El Quixot és definit com la Bíblia espanyola, és a dir, quan no es podia llegir la Bíblia, si llegies el Quixot, hi ha una quantitat ingent de paràgrafos de la Bíblia. L'èxit del Quixot a l'Europa protestant va ser precisament per això, perquè ells sí que llegien la Bíblia, aquests països. I llavors, com ho ha posat aquí? Anglaterra, França, Alemanya, Països Baixos, èxit a Catalunya, València, Portugal. Al principi era protestant, però quin tipus? Era irreverent amb Loyola i Santa Teresa de Jesús, que Santa Teresa de Jesús és considerada santa pels luterans. Bueno, i Miguel de Cervantes Saavedra, Miquel Servet. El Miquel de Cervantes, per mi, el va agafar d'en Miquel Servet, que és el que admira. Però penseu, en Miquel Servet va morir cremat, perquè era com ell. Ell no volia que el cremessin. Miquel Servet, líder dels protestants unitaris, cremat al foc per negar la Santíssima Trinitat. Mentre fugia de la foguera dels catòlics, va caure a la foguera dels protestants. Ara anem a fer l'anàlisi religiós del Quixot.
Començarem pel capítol 6. Però el Quixot és un llibre religiós. I els llibres de cavalleria no són llibres de cavalleria. Són llibres religiosos. I el que torna boig a la gent no són els llibres de cavalleria. És la religió. Penseu que s'estaven matant. Però... Bueno, llavors, els quatre llibres d'Amadís de Gaula, de fet, són els quatre evangelis. Les Sergas d'Esplandian són les històries dels paladines. Qui són els paladines? Els paladins protestants, Erasmo, Luter, Calví, Hus, Huis i Miquel Servet. Amadís de Grècia es diu el cavaller de l'ardent espasa. Miquel Servet va ser ardent, no el van cremar. Olivante de Laurea és en Luter. Florismante d'Hircània és un màrtir arrià. El Clavallero Platí, es va dir en obres, és en Calví. El Cavallero de la Cruz, Santa Juan, l'Ariosta és un arrià. Palmerín d'Inglaterra, que és un llibre, és el Parlament d'Inglaterra. No sé si m'explico, és a dir, aquests llibres no parlen de cavalleria, parlen de la religió. Seguim amb la biblioteca. El Belanís és un llibre que parla molt, és la Bíblia. I diu, tiene necesidad un poco de ruibarbre para purgar la demasiada coleracia. Els que hagin llegit la Bíblia, l'Antic Testament, sabeu que allà els maten i els degollen, i Sodoma i Gomorra, diu... Diu, així és que el tancarem, aquest llibre, que no el llegeixi ningú, només els experts. La Bíblia en religió catòlica està mig prohibit, es guàrdia perquè l'interpretin només els capellans, el poble no, a diferència. El Tirante del Blanco. El Tirante del Blanco no és el Tirante del Blanco, és el llibre Blanquerna, d'en Ramon Llull. Els llibres salvats de la crema són tres. L'Amadís, que són els evangelis, Palmerín d'Anglaterra, que és el Parlament d'Anglaterra amb l'acte protestant, i Tirant la Blanca és el Blanquerna. Llibres que no són cremats, però que han d'estar amagats, és el Belanís, la Bíblia, i l'Espejo de Cavalleries, que és l'espill d'en Jaume Roig. El capítol 10 es fot de la Trinitat, perquè agafa l'autobiografia i la vida d'en Ignasi de Loyola, que parla de la Trinitat, perquè ell, tot, la Trinitat, no sé què. Diu, la Trinitat, doncs, en Quixot diu, és un bàlsam, que es diu Fierabás, que ja se'n fot. Diu, bebiendo en un manantial, diuen Ignasi de Loyola, me darás a beber, sagrado licor, extremado licor, tres personas, tres teclas, tres reales, tres azumbres. Comenzó a hacer un libro que tenía 80 páginas, 80 paternostres, Trinidad le venía un pensamiento, que hacía cuatro oraciones, doncs aquest bàlsam els feia quatre elements, sal, vino, aceite y romero. Tenía 80 hojas, si tornem a ser, no? El juego con las tres y los cuatro, el camino tres o cuatro dientes. És a dir, es va fotent de la religió catòlica. El capítol 11 parla dels jesuïtes, és a dir, troben sis cabrers, seis d'ells, sis són els fundadors de la Companyia de Jesús, i n'hi ha un que toca un rebel, que és l'Antoni de Montserrat, perquè llavors aquest és molt amic del rei de Mongòlia, i viu molts anys, que es diu Rebel, i l'Antoni, amb el Rebel, canta. I Teresa de Berrocal, veieu que Teresa de Berrocal vol dir Teresa Rocabert. Què és la Teresa Rocabert? La Teresa de Jesús va tenir una aventura amb en Rocabertí i va quedar embarassada. Això per més informació més endavant. I llavors diu l'Antonio, diu, tal piensa que adora un àngel, la Teresa de Jesús, i viene a adorar un gimio. Un gimio és un mico. Els capítols 13 i 14 es fot dels dogmes catòlics. Els personatges són Marcela, Ambrosio i Griostomos. L'Ambrosio qui és? Sant Ambrosi. I Griostomos qui és? En Sant Joan Cristòmos. I a què es dediquen aquests senyors? Aquests senyors proponaven la virginitat, i en Crisantomos fins i tot diu, anima les dones a que se suïcidin perquè siguin verges. Doncs el nostre Cervantes Cervera fa que en Crisantomos es suïcidi per una dona, que és la Marcela, que és la Mare de Déu, diguéssim. Tots aquests van tocant els collons de Santíssima Trinitat, que les dones siguin verges, perseguim els arrians, i la Mare de Déu diu, aneu a... Si llegiu els capítols, veient aquests, ho veureu, com se'n fot. Llavors hi ha tres capítols, que la història és el curioso impertinent, o el tafaner impertinent. Què es tracta? Un home, Anselmo, està casat amb Camila, que és la Verge Maria, i en Lotario, veieu, que és Lutero, doncs li diu a en Lotario, tu, has de seduir la meva dona, perquè hem de demostrar que és immaculada i verge.
i La desvergüenza de Leonela, que és un personatge que corre per allà, que és Lleó X. I Lleó X qui és? El papa de Mèdici, al temps dels Luters. L'església impertinent, curiositat, va tractar de saber si la verge era pura. Si allò a la virginitat combat la maternitat. La verge és més que la mare, dogmatisme de la puresa de Maria, dogma de la Immaculada Concepció. Que els unitaris se'n riuen de la Immaculada Concepció. Tenim un altre capítol, Vicente de la Roca. Tornem a tenir Roca Bertí. Veieu, Vicente de la Roca, però també pot ser el papa de Roma. Tenia tres vestits, i se'ls anava canviant, eren la Trinitat, diu que se l'emportaria a Nàpols, a la noia, el papa Gianchiero Carrafa, el papa Pau VI era el papa aquell temps, Leandra és la Teresa de Jesús, que se'n lia amb en Roca Bertí, i surten l'Anselmo un altre cop, i que seria dels monestirs, bueno, en fi. És a dir, ell va jugant els Anselmos, els Crisotomos, tot això no són perquè sí, tenen un sentit. Bueno, anem per l'episodi de l'itinerari. Això que us he dit abans, no? Tractar de reconstruir la ruta del Quixot seguint els indicis que porta el llibre de Cervantes és una tasca gairebé impossible. Molts llocs no es poden identificar. Per exemple, el poble d'en Quixot per a uns és Algamasilla de Alba, per a altres és Vilanueva de los Infantes i per a altres és Quíbies. És evident que si en Quixot inicia la seva ruta des d'uns tres punts diferents, els punts del seu recorregut també seran diferents. Enigmàstica. Bueno, avui en dia els enigmes, em sembla que aquí s'ha traspassat alguna cosa, però és igual. Són més jocs de paraula per distreure el personal, però en temps de la censura on perillava la vida de l'escriptor són jocs de vida i mort, on l'autor ha de mostrar el seu enginy per enganyar el censor i permetre desxifrar el lector. Cervera utilitza eines lingüístiques, però també ens dona altres elements com la numismàtica, la botànica, la fauna, la història, l'heràldica, per desxifrar l'enigma. Tema de botànica. Bueno, el Quixot apareix el tema de clima i de botànica de continental, alta muntanya, baixa muntanya i mediterrani. A la Manxa, evidentment, només això. A les muntanyes de Prades es dona tot. A les Montes de León, perquè els castellans no són pas tontos, han dit, bueno, això ho hem d'ampliar, saps què? I si diem que també va anar a les Montes de León, i Sierra Morena, però és que, clar, no quadra. L'únic lloc que quadra, no és que sigui les muntanyes de Prades, podria quadrar a qualsevol lloc del sistema prelitoral català. Jo primer vaig passar el Montseny. Aquí proposo que és el Montseny, erròniament. Aquí ja és el Montseny. Bueno, aquí explico botànica, doncs, bueno, la civada. Civada en català es dona les bèsties de càrrega. En castellà no és cebada, és avena. Però tota l'estona diuen cebada. Estan equivocats. I això era molt important. Si no donaves civada a les bèsties de càrrega, se'ls hi llegaven els lloms. Vull dir, un tema de transcendència. Però resulta que, esclar, com que no saben cibada, cebada, ordi en català, almenys en les persones, en castellà és cebada. I és a dir, que tenia que haver posat, si és en català és cibada i si és en castellà és avena. Però si està error. Quixot sempre es diu cebada, quan diria error. Bueno, llavors, en temes físics, les llengües que fa servir són la catalana, la castellana, Salma és una unitat catalana, el folclor, el mozarrà, que és el moro i mussa, el peix Nicolau és el peix Nicolau, que són de folclor català, de fauna, el ruc, rucio, en castellà ruc és asno, burro, però no és el rucio, no. El sacre, que és en català és un falcó, però també és astut, esturió, literatura, això que t'he dit, els quatre llibres, bueno, paisatge de la Manxa, i aquí tenim paisatges, doncs, un baladre, que és mediterrani, un faig, que és d'alta muntanya, una sorera d'entremig. A quins climes? Per què un autor de Castella de la Manxa, al descriure vegetació de la Manxa, descriuria vegetació del Mediterrani i zones humides? Vale. L'única resposta és que no és de la Manxa, sinó d'un altre lloc. Aquí veieu el mapa d'Espanya. L'únic lloc que es donen aquestes condicions és el tros aquest en marrón. Tens un d'això? Aquest d'aquí? Exacte, aquest d'aquí. I el triangle més avall, de l'últim, seria les muntanyes. No, no, perquè aquí ja no es dona. Aquí, més avall, aquí, bueno, en fi. No, i llavors aquí hi hauria, aquí l'han deixat només aquest tros nord, però aquest tros d'aquí, Tarragona, hi ha les muntanyes de Prades. Per això no vaig adivinar les muntanyes de Prades, perquè jo el col·locava aquí, però les muntanyes de Prades té la mateixa
hauria d'haver-hi una taca marrón a les muntanyes de Prada. Però el tema monedes, en Cervantes tota l'estona parla dels ardits. Bueno, l'ardit és moneda de Barcelona, només de Barcelona. No. Com hi ha un ardit, una cara hi ha el rei i a la cara de darrere hi ha l'escut de Barcelona. També surt algun cop el croat, que és una moneda, i el diner. Són tot monedes catalanes. Lingüística, bueno, les eines que fa servir són anagrames, logogrifs, calambucs, homofonies, jocs de paraules. L'anagrama és una combinació d'elements que ha de ser completa. Per exemple, la Roma, amor, paredes, prades. Però el logogrif, en canvi, o zona o sona, és a dir, ja no cal que sigui perfecta. I jocs de paraules, no? Rusiantes, cerverantes... Vale. Ah, això, ara ve l'itinerari, que abans s'ha... Davant de la presència d'aquestes incoherències, que s'evidencien en el pla botànic, cronològic, geogràfic, tot, proposo una ruta alternativa. Aquesta ruta constaria, bueno, de quatre parts, no sé. La primera part que aniria de la Pobla de Cérvoles fins a arribar a l'Hostal de la Manxa, al Pla de la Manxa, a la comarca de les Garrigues. El segon seria del Pobla de Cérvoles, passaria a la Serra de la Llena, arribaria a la Serra dels Molinets, on hi hauria l'episodi dels Molins. Després al Coll de l'Arena, l'episodi dels frares de Sant Benet, que allà al costat hi ha el monestir de Poblet, que és benedictí, i el Biscaí, que es fot un altre cop dels jesuïtes. Llavors, el Coll dels Cabrers, que és, passa l'episodi dels Cabrers, i arriba a Prades. La tercera part anirien de Prades a Capafonts, on passaria la batalla dels Xais, després a la Farena, on hi hauria l'episodi dels Molins d'Aigua, a Mont-ral, on hi hauria l'episodi del Mambrino i de l'allevament dels Galeots, fullegien a les muntanyes, tornien a la fonda, i la quarta i darrera, que seria tornar a la Pobla de Cérvoles. Aquest itinerari és perfectament normal, entendible i comprensible. Si agafeu d'això de... Veus, aquí tenim, si vols, els itineraris, veus? D'aquí cap aquí, va fent... Bueno, això... Sí, però és que ja, a veure... Opa, apa! Opa! Ara sí que... Ara hem perdut els papers, No. Aquí, ah, sí. Vale. Espera. El primer aquí, no, aquí seria l'itinerari segon. Això és la Pobla de Cérvoles. Aniria aquí, després aquí arribaria Prades, després d'aquí cap aquí faria aquest itinerari, cap aquí, després cap aquí. Com veieu, són els pobles que havíem dit del Cervera. Bé, itinerari 1. Itinerari 1 seria aquest. Aquests són els primers capítols que el Quixot surt sol. Jo estic convençut de que això va publicar en fascicles, en Cervera, a més, es veu que editava llibres, però també editava una gaceta que era en italià i català. Clar que en castellà tenien que ser les coses impreses, però les coses, com que el 100% de la població no sabia castellà, només sabia català, doncs les gacetes, les coses d'això eren en català. Per desgràcia, aquestes coses no s'han conservat. Però hi va tenir tant èxit que llavors va escriure el llibre. Per això en Bilbeny deia, és que ja hi havia coneixences anteriors del Quixot. Sí, perquè el Quixot com a personatge ja... amb el primer episodi seria de la Pobla de Cérvoles, cap aquí hi hauria... Això és el Pla de la Manxa. I aquí hi ha l'Hostal de la Manxa. L'Hostal de la Manxa tenia més la particularitat que el temps que el va escriure en Cervantes era l'hostal més important de Tarragona Lleida. Per tant, la gent el coneixia. Era el més important. Al segle XIX, quan es va fer la carretera nova, com que no va passar per l'hostal, doncs queden quatre ruïnes. Aquí tenim el Pla de la Manxa. I veu, això d'aquí, veieu? Pla de la Manxa, no m'ho invento jo, I com que la conquesta va anar del nord a sud, vol dir que Castilla-La Manxa agafa el nom de la Manxa, perquè la Manxa aquesta, el Pla de la Manxa, és una zona altiplana i seca. I aquí hi ha l'Hostal de la Manxa. Geogràficament, Bueno, les Garrigues. Bueno, per què també les Garrigues? Bueno, el capítol 63 del segon Quixot es parla del poble d'en Quixot i d'en Sancho.
Aquest es troba, en Sancho es troba amb un morís, que en Ricote, el que li diu que la seva filla i el seu enamorat, que es diu Gaspar Gregorio. A un lloc li diu Gaspar Gregorio i a un altre Pedro Gregorio. Vale. Quan fa una cosa d'aquestes, diu, fixa't aquí, que li he canviat el nom per alguna cosa. Això també ho fa a la segona part, no, perquè la Teresa ja és d'això, però a la primera part li canvia el nom a la dona d'en Sancho. Primer li diu, diu, fixa't aquí, que aquí hi ha marro. Aquesta dualitat, perquè ens fixem en ell. Doncs Gaspar Gregorio, jugant una mica, ens pot sortir a les Garrigues. Gràcies a això, llavors vaig poder veure que les Garrigues hi havia el Pla de la Manxa. Vull dir, una cosa et porta a l'altra. L'itinerari 1 surt d'en Quixot i arriba a l'hostal de la Manxa. Per què el poble d'en Quixot? Dic jo que és el poble de Cérvols. Primerament, perquè al seu escrut hi ha dos Cérvols, com els d'en Cervantes. Segon, perquè al poble hi ha el retaule molt valuós dedicat a Sant Miquel i on també apareix Sant Rafael. Miquel de Cervantes, Rafael Cervera. Tercer, en Valbuena ens diu que l'escut de Cervantes, descendents de Cervino, i llavors aquí compararem el poble del que diu en Quixot i el poble de Cérvols. És un poble molt petit, hi ha una espessura del bosc, que penseu, està a la Manxa, però ja és un poble, el d'en Quixot, que és diferent dels pobles de la Manxa, una espessura d'un bosc al mig de la Manxa. Resulta que a les Garrigues tot és molt sec, però el poble de Cérvols és l'únic poble de les Garrigues considerat de muntanya amb boscos, perquè està ben bé al peu de la Serra de la Llarena. En esto llegó un camino que en cuatro se dividía. Bueno, això és clar, evidentment, però tenim també allà que hi ha una carretera que es divideix en quatre. En este lugar había un arroyo. Aquí també hi ha un petit, les basses. Has d'anar allà i veure-ho i dius, ostres, sí, aquí que és el rec Fumada. Los abades del pueblo. Bueno, a la Manxa, què vol dir les abades del pueblo? Bueno, aquí diu que, home, hi ha abadies per allà a la vora. En un arroyo, entrada del pueblo, está nuestra casa. Bueno, el d'això hi ha el rec del costat. En Teresa iba a buscar a glans a la duquesa, buscar i coger bellotes. Com hem dit, el poble de Cérvols té boscos i poden anar a recollir glans i coses d'aquestes. I a més, aquesta d'això, subieron una cuesta i bajaron una cuesta. És a dir, van pujar a la serra i van baixar i allà el poble, està al peu de la... Bueno, aquí l'itinerari de la Pobla de Cérvols és la vermella. Des de la Pobla de Cérvols, la segona sortida, les muntanyes de Prades. Bueno, els molins de vent, a la Serra dels Molinets, està documentat, no ho he portat aquí, però aquí hi havia 9 molins de vent que van desaparèixer perquè els molins de vent no són eficients i els molins d'aigua sí. Per tant, al segle XVI, XVII es van anar abandonant. Després, cap al Coll de l'Arena, on tindran dos episodis. El primer amb els frares de l'Ordre de Sant Benet, que he dit això, que hi ha algun estil al costat, i l'episodi del Biscaí. És divertit perquè el Coll de l'Arena, ella ha posat Puerto Lápice, que a la Manxa, del poble d'Arena. Vull dir, per si algú li interessa, que hi ha una relació. Del Coll de l'Arena van al Coll dels Cabrers i es troben l'episodi dels Cabrers amb en Crisotomos, l'episodi aquells que hem dit d'aquests que estan per la virginitat de les dones i totes aquestes tonteries. I arribarem a la fonda Cal Guerxo. Vale. Això de la fonda és molt interessant perquè quan vaig anar a Prades a veure què, vaig arribar a la plaça del poble i vaig trobar un senyor gran que tenia 90 i pico d'anys, encara és viu, perquè l'altre dia el vaig tornar a veure, i li vaig dir, aquí hi havia una fonda? Diu, sí, la fonda més antiga era aquella. I diu, es deia Cal Guerxo. Com es diu la fonda? La fonda es diu Palomeque el Zurdo. Guerxo, en català, tots pensem que és tort, però també vol dir esquerrà. És a dir, hi ha una fonda que es diu Guerxo, esquerrà, i la fonda del Quijote és Palomeque, que seria Colom, Colomet, Colom, el Zurdo, l'esquerrà. Bueno, això seria els molins, el Coll de l'Arena, aquí on es fot de l'Ignasi de Loyola, perquè diu el Biscaí d'Azpeitia. Vale? Ignasi de Loyola va néixer a Azpeitia, doncs ja ens ho diu ben clar.
Llavors aquí hi ha un altre, al Coll dels Cabrers, hi ha una aquestes coses que fan Cervantes, que de tant en tant es posa a parlar de l'Orlando Furioso i coses d'aquestes, i tu dius, bueno, doncs mira, diu, enganyémonos en esto, dijo Don Quijote. Estan al Coll dels Cabrers a mig camí entre Albarca i Prades, pobles molt al costat. Porque no habemos estado dos horas por estas encrucijadas cuando veamos más armados que los vinieron sobre Albraca, a la conquista de Angélica la Bella. Per què ens diu això? És a dir, en Sancho diu, coi, no hi ha ningú aquí. I l'altre diu, no, escolta, ara vindrà un pilot de gent que semblarà la conquista d'Albraca. Bueno, la referència d'Albraca és un recurs literari, és de l'obra del Rand Furiós, on Albarca és un castell, on... però Albraca és exactament un d'això d'Albarca, que és el poble. Ens està dient, ep, si us heu despistat, estem aquí al costat d'Albarca. Perquè a vegades ens despistem, no? Ara se'ns ha d'això. Vale, aquí veiem, Unos Cabreros, doncs mira, estava al Coll dels Cabrers. La fonda, mira, la casa del color groc del fondo, no la més grossa, l'altra, perquè era l'hostal de Can Guerxo. A l'hostal de Palomar de Cazudo només tenia una habitació. Aquesta, també. Perquè no és la groga tota, és la de la cantonada del tot, que només té una... Bueno, la fonda de Palomeque el Zurdo és el lloc central de la narració, i és un lloc molt concret i real, igual que la poble. Bueno, però és aquí ho explico, que vam trobar això i trobar... Llavors vaig llegir el llibre de nom i llocs de persones del Temple de Pardes, on es diu... és la banda est de la plaça Major, entre Cal Ramon Taverner, l'hostal hi va ser fins poc abans de la guerra, també n'hi havien dit l'hostal de Paco, però... hostal del Guerxo. Bueno, aquí hi ha un episodi dintre d'això. Diu, ¿cómo se llama esta caballero? Preguntó la asturiana, Mari Tornes. Bueno, a Prades també hi ha Cal Asturià, però aquí asturiana, més que Cal Asturià, voldrà dir els Àustries. La Mari Tornes aquesta és... Bueno, i hi ha aquí un senyor, un arriero. Un arriero és un traginer. Diu, eran 12 lucios gordos i famosos perquè era d'un dels ricos arrieros de Arevalo, según dice l'autor d'esta història, que era algo pariente suyo. Arevalo, ens pot dir Alcover, Alcover és un poble que està allà, és que a més Arevalo és a Ávila, no a la Manxa. Vull dir, per tant, Arevalo no ve cuento, però Alcover sí que ve cuento. Per què ve el cuento? Perquè en Cervera tenia família Alcover. I aquí, la seva família eren d'Alcover, i els arrieros, no us sona arrianos? Arrieros, arrianos, estic parlant dels meus, d'Alcover, que són arrianos, són protestants. I que era algo pariente suyo. I això no ho diu, això ho diu, diu, i l'autor d'esta història, digo que eren parientes suyos, parientes d'ell, de l'escriptor. I en Cervera tenia parents aquí i eren, bueno, tots eren protestants, eren arrianos. Bueno, i aquí, llavors, l'episodi de la fonda, van entrant d'un aposento, traeme los libros, un tip que té llibres a dintre. Va veure el llibre que era Don Sironguilo de Tracia i l'altre Félix Marte d'Hircania i l'altra història del gran capitán González Hernández de Córdoba con la vida de Diego García de Paredes. Paredes i Prades. A tota la història de la literatura castellana, en Diego García de Paredes només apareix citat 3 vegades, i totes 3 per en Cervantes, totes 3 al Quixot. I Paredes, i Prades, i això ho està dient quan està a la fonda, el Guerxo. Diu, tu, estem a Prades, eh? Ai. Diego García de... Jo he fotut Prades en lloc de Paredes. Per què ve? És a dir, per què fa servir la literatura en Cervantes? Bueno, per dins d'altres coses. No ens vol parlar d'en Diego García de Paredes, que li importa un ràbec. Però diu, vol parlar de Prades, que estic a Prades ara. I quan vol parlar de religió, ens fa servir un llibre que s'assembli amb alguna cosa. O l'Angèlica per dins que està a Albarca. No? Reculo?
Vale, que no hem acabat, eh? Bueno, ara estem a Prades, de Prades anirem a Capafonts, Farena, Mont-ral, a Picornadant i tornem a Prades, farem aquest d'això. A la sortida de Prades ens trobem dos ramats de xai, que aquí això confon amb dos exèrcits. Però esclar, això passa amb un pla, doncs just al sud de Prades tenim el pla de les Deveses. A l'aventura 19 hi ha l'aventura del cos mort, és a dir, es trasllada de Baeza a Segòvia a un senyor. Per la nit trasllada un senyor. Bueno, en realitat es tractaria de Sogorb a Poblet, es tractaria de Francesc Cardona, el duc de Cardona, que el van enterrar dues vegades. I aquí Segòvia a Sogorb, bueno, l'episodi d'això que té la seva gràcia, perquè diu que ataca els xais, perquè tenen vellón, vellón, bueno, doncs, resulta que, esclar, fins llavors anava amb moneda de plata i va sortir la moneda de vellón, que era de coure, que va arruïnar tot el país, i en Cervantes diu aquí, va, ataquem la moneda aquesta del vellón. Llavors, hi ha l'episodi dels molins d'aigua. Aquest episodi passaria al riu Brugent. Vaig anar a veure, encara hi ha les restes del molí, que seria el fort. Aquí ens diu de cop i volta una cosa de l'insular firme que no ve cuento, però diu, bueno, escolta, Farena. Després tenim l'episodi de Mambrí, que aquí es fot molt d'això, perquè diu, he aconseguit una bàcia, que és una corona d'emperador, te la poses al cap. Els emperadors, els reis, es posen una bàcia, tenen bàcia en castellà. Ell fa jocs de paraules en català, en castellà, de totes maneres. Aquest el llemo de Mambrino, estem a Mont-ral. Bueno, llavors aquí alliberen els galeos, això passa a Mont-ral, que en castellà és Mont-real, i parla del rei, que van forçades del rei. És a dir, bueno, és aquí. I Sancho tiene intención de atravesar toda Sierra Morena y salir a Viso o a Almodóvar del Campo. Si travesses les muntanyes de Prada, al Viso no, però Vall sí, i al Almodóvar del Campo pot ser el Cove, que ja n'hem parlat abans. I llavors se'n van, s'amaguen, i van a una muntanya, amagar-se a una muntanya, que es diu Peña Pobre. Llegaren al pie d'una muntanya que casi como peño entajado estaba sola, corria por su falda un manso. Bueno, allà tenim el Picornadant, que és molt famós aquella zona, aquí hi ha una riera, la llengua xuta, una penya tajada solitària, i bueno, ja estaria. Hem fet... Hi ha més referències, però... Quantes que havíem estat? Déu-n'hi-do, no? Ah, encara. Si es podíem haver explicat més. Bé. Penseu que això és el Quixot. Llavors tens les novel·les ejemplares, tens el Quixot 2, tens el Persiles, i tot va pel mateix camí, Vull dir... Clar, un cop l'has agafat ja una mica el tranquillo del que ell vol dir, Doncs... Per això penso que en Rafael Cervera és l'escriptor, perquè l'obra penso que justifica que pugui ser ell. Poder sortirà un dia una altra hipòtesi més plausible, i l'abraçaré encantat. Home, si és més plausible, ja em convençarà, no? En fi, espero que us hagi agradat. Ningú vol fer cap pregunta? Els de Reus? Mira, i Tarragona, no? Que això va per allà baix, no? El Cuber, el Barca, Prades, Capafonts, Mont-ral, Fanera... Doncs vinga, doncs ho deixem aquí, si no hi ha preguntes. Sí. Vinga, doncs.